Els animals vertebrats. Ja sabem que els animals els podem classificar en vertebrats i en animals invertebrats. Aquests no tenen columna vertebral, com els cucs, els cargols, les cloïsses i els pops. Però ara anem a veure els animals vertebrats. Què els caracteritza? Que tenen esquelet, columna vertebral i una estructura òssea, el crani i les costelles per protegir els pulmons. Els animals vertebrats els podem classificar en 5 grups. Els mamífers. Tots tenen una columna vertebral que va des del crani fins a la cua. Neixen del ventre de la mare i durant els primers mesos de vida mamen, és a dir, que s'alimenten de llet materna. Tenen el cos recobert de pèl, que els ajuda a mantenir una temperatura constant. Tots els mamífers tenen respiració pulmonar i, per tant, tenen pulmons. La gran majoria són terrestres i poden desplaçar-se corrents, saltant o caminant. Però també hi ha mamífers que es desplacen nedant, com els dofins i les balenes. I els ratpenats són mamífers voladors. Les aus són animals vertebrats perquè tenen esquelet. La seva columna vertebral va des del crani fins a la cua. Es caracteritzen per tenir un bec i el cos recobert de plomes, que ajuden a mantenir una temperatura constant. Els ocells són ovípars perquè neixen dels ous. Els rèptils són animals vertebrats que s'arrosseguen pel terra, repten. El seu cos és allargat. Neixen dels ous, per tant, són ovípars. El seu cos està cobert d'escates i la majoria tenen 4 potes curtes, excepte les serps. Tots els rèptils tenen esquelet. Les tortugues, a més, tenen una closca dura. Els amfibis. Els amfibis, quan són adults, respiren gràcies als pulmons i a través dels poros de la pell. Tenen un esquelet ossi, amb crani i una columna vertebral. Són animals ovípars. Dels ous neixen les larves, que s'alimenten i respiren de manera diferent que els adults. Mireu, aquest amfibi ratllat negre i groc és una salamandra. Els peixos. Els peixos són ovípars. Vol dir que neixen dels ous. Viuen a l'aigua salada o dolça. Es desplacen sempre nedant, gràcies a les aletes, i respiren per les brànquies. Tenen columna vertebral, que va des del crani fins a l'aleta caudal. Hem après més sobre els animals vertebrats, els ocells, els mamífers, els peixos, els rèptils i els amfibis.